Enric, parla'ns del Zodiac Duel i el VIP Rig, que són les novetats. Bueno, Zodiac Duel és un joc que va sortir en juliol i és un joc per 2 jugadors, super tàctic, amb partides molt estratègiques de 15 minuts i que ha destacat sobretot per l'art, perquè té un art preciós, però també a nivell mecànic és molt interessant i molt divertit i l'estem ensenyant aquí. I després tenim un altre que és VIP Rip, que no té res a veure perquè és un joc party de 3 a 8 jugadors, super social, de parlar, creat per l'Eloi Pujadas i l'Eugeni Castanyo, dos autors super reconeguts, i que està funcionant molt bé també, sobretot per a grups més grans, per a ambients més distesos, llavors dos propostes super diferents. I teniu novetat pel 2023? Que ens podeu explicar? Tenim ja 2 jocs previstos per al 2023 que estan tancats, però un per a més cap al final, del qual no puc donar molta informació, només dir que és un projecte bastant ambiciós, de fet el més ambiciós que hem fet amb Zombie Paella, i després tenim un que sí que ja va sortir a xarxes, que és el guanyador del Premi Berkami aquí al DAO del 2020, que va ser l'any de la pandèmia, que es va fer, que és un joc sobre princeses i sobre bases, un joc de cartes, i que és un joc de 4 autors i nosaltres serem qui publicarem aquest Premi Berkami de l'any 2020 amb una campanya de Berkami finançada amb l'ajuda de Berkami que ens regala la campanya i això serà més per al primer semestre. I com veus la nova etapa del DAO? Crec que DAO, el millor que té el DAO és que tenim una afluència de públic brutal i llavors això és sempre meravellós. Sí que és veritat que crec que necessita créixer en espais perquè és evident que qualsevol persona que ve al DAO veu que està saturat, llavors l'experiència de l'usuari pot ser una miqueta frustrant a vegades perquè s'han de fer moltes cues, moltes esperes, però d'altra banda tenim que la gent vol DAO, vol més DAO, vol que el DAO siga més gran i jo crec que l'Ajuntament i altres administracions sembla que estan a favor de fer-ho créixer i que jo crec que en els pròxims anys veurem un DAO més gran i més potent encara. Com veus el metavers que s'ha creat darrere la Fallera Calavera? S'ha creat com una espècie tu m'has dit, de metavers, no? Perquè és un projecte un poc transmèdia ja. L'any passat es va estrenar l'obra de teatre i ara aquest dilluns 23, ja no sé quin dia és, però dilluns 21 de novembre surt a la venda el guió de l'obra de teatre publicat en llibre. Per tant, ja hi haurà 2 llibres publicats sobre la Fallera Calavera. I a més puc avançar que probablement vindrà alguna altra cosa que no sigui un joc de taula, també relacionat amb la Fallera Calavera, així que continuarà expandint-se aquest metavers, com li has dit tu, en diferents formats, que crec que és una cosa molt guai perquè apropa els jocs de taula a la cultura encara més, no? I l'interrelaciona amb altres àmbits culturals i això és molt positiu per a tota la indústria de jocs. I l'obra de teatre a Barcelona, algun dia? Això depèn de la companyia teatral. Ells tenen molts bolos programats, sí que tots són pràcticament del País Valencià. No sé com funciona molt bé el món teatral a Barcelona, llavors hauria de ser una cosa que ells veieren que valga la pena la inversió i tal, però no ho descartem que pugui arribar en algun moment. Enhorabona i que vagi molt bé el cap de setmana.